Avui us porto una novel·la de la Caitlin Moran, Com es fa una noia, i està publicat per Anagrama. A mi aquesta autora, la Caitlin Moran, ja em va sorprendre molt amb el seu primer llibre, o almenys el primer que jo vaig llegir, no sé si és el seu primer llibre, Cómo ser mujer. Aquest llibre tractava temes molt diversos, sempre des d'una mirada feminista i molt divertida. Era un llibre que jo trobava molt adequat, no només per persones feministes, sinó sobretot per persones que creuen que el feminisme és una cosa de modé. Jo crec que és un llibre que els explicaria per què no és de modé i per què encara cal molta gent feminista. La protagonista d'aquesta novel·la és la Joana. La Joana és una adolescent que viu en un barri desastrat, amb la seva família en una situació econòmica molt precària, viuen d'una pensió d'invalidesa que té el pare. El pare és un home somiatruites, molt poc realista, alcohòlic, i que exhibeix aquesta discapacitat que li dona aquesta ajuda de l'Estat, però que en realitat és una discapacitat més aparent que una altra cosa. I la mare, que és una dona més sensata, però que està soterrada per una depressió descomunal. La Joana, en aquesta situació, amb pares volats, 5 germans, dels quals ella és la segona i que l'obliga a ocupar-se dels 3 petits, amb un germà gran que passa d'ella, amb una situació econòmica més que precària. Pensa que la vida és una merda. La Joana és moltes coses, però sobretot és 2 coses. Una adolescent amb ganes de menjar-se el món sexualment i una adolescent amb ganes de menjar-se el món intel·lectualment. Per primer dels seus objectius no l'ajuda gaire a ser una adolescent grassoneta. I per segon, l'ajuda moltíssim ser una persona molt brillant intel·lectualment i ser una lectora voraç. De fet, la Joana és un exemple fantàstic de persona autodidacta. La Joana s'inventa un personatge, la Dolly. Dolly és una crítica musical que és respectada i temuda per les seves crítiques àcides i destructives. I és gràcies a aquest personatge que la Joana aconsegueix, almenys aparentment, els seus 2 objectius de sexe i d'escriptura. És una novel·la que podria ser un drama, però no t'ho mires com un drama, perquè l'autora ho explica d'una manera molt divertida, molt enginyosa. Cada 2 línies hi ha un acudit hilarant i tu mires també amb uns ulls tendres i a la vegada cínics, perquè la Joana té uns ulls tendres, però la Dolly, el personatge que s'inventa, té uns ulls cínics. Per tant, hi ha aquestes 2 mirades que jo crec que entren molt bé en el lector o la lectora. I d'altra banda, és un llibre que explica l'efervescència de l'adolescència, l'efervescència hormonal, però és una efervescència hormonal que no té cap mena de contenció perquè la Joana viu en la família amb la que viu.